Bé, no és fàcil presentar els dos il·lustres ponents que ens acompanyen aquest matí, en Carles Duarte i la Carme Torres. En Carles Duarte és un home polifacètic i amb multiplicitat d'interessos, que s'ha endinsat en diverses i diferents activitats del nostre temps i totes amb èxit. És una figura cabdal pel que fa als estudis en llenguatge administratiu i jurídic català, amb repercussió i reconeixement més enllà de les nostres fronteres. Ja abans del restabliment de l'escola, tampoc molt abans, fou secretari dels cursos de llengua catalana i de la Comissió Sociolingüística de la Universitat de Barcelona. Carles Duarte és un dels fundadors i primer director de la revista Llengua i Dret, s'ha dit, i és una revista que edita l'escola des de l'any 83, i també ha estat membre del seu Consell de Redacció fins al 2016. Ha publicat una quinzena d'obres de referència en aquest àmbit que han constituït una base sòlida i imprescindible per al llenguatge jurídic contemporani. Segur que molts dels que esteu aquí, jo m'hi poso, el seu llibre, el curs de llenguatge administratiu català, que és de l'any 79, ens ha acompanyat a molts dels treballadors públics amb aquests 40 anys, i que és un llibre que va publicar conjuntament amb Antoni Badia i Margarit. També en aquella època va col·laborar d'una manera molt estreta amb Joan Coromines en el diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana. D'aquí va sortir una gran amistat amb en Joan Coromines. Però també és una figura cabdal del món de la cultura a Catalunya. És autor, com saben, d'una immensa obra científica i literària, i un polític que ha arribat a altres responsabilitats al país. Ha dirigit i dirigeix institucions públiques i privades fonamentals per ajudar a fer de Catalunya el que és i el que vol ser. Mirin, el més fàcil seria enumerar cronològicament tot el que ha fet i ha representat i representa. I ens hi estaríem una estona. Però avui el que volem és, ens volem quedar amb la figura d'en Carles Duarte, poeta, lingüista, polític i, permetin que ho digui, amb molta satisfacció, servidor públic d'aquesta casa. En els anys de la primera joventut, i que vaig tenir el plaer de coincidir i de conèixer-lo i de conèixer-nos en aquella època. I és de tot això, d'aquests 40 anys de l'escola, que és també i molt seva, del que li hem demanat que ens parli avui aquí aquest dematí. Carles, rep el nostre agraïment més sincer, quan vulguis. Bé, moltes gràcies. Magda, la veritat és que queda clar que fa anys que ens coneixem i que hi ha una amistat que ens vincula. Gràcies per l'efecte de les teves paraules, secretàries, autoritats, antics directors de l'escola, membres dels consells de redacció i directors de les revistes de l'escola, persones que hi he dedicat tantes energies i tanta intel·ligència per fer-ne l'entitat tan rellevant que avui és per al nostre país. Deixeu-me que, d'entrada, expressi el meu deute en relació a treballs que he hagut de consultar per poder plantejar-me d'una manera rigorosa aquesta intervenció. El llibre d'en Josep Sarrión, l'història de l'Escola d'Administració Pública de l'any 12 al 39, el llibre que acabeu d'oferir al president de la Generalitat, Manuel Pérez Nés Pereira, l'Escola d'Administració Pública, publicada en ocasió del centenari, el treball que Marta Rovira va dur a terme sobre els un període molt interessant de l'escola, també els textos del professor Culla, que també ha esmentat el president de la Generalitat, els textos que Josep Maria Vallès també va dedicar en aquesta escola. Per tant, diguem-ne, en el que jo ara us presentaré,
reconec abans de començar el deute respecte dels qui m'han proveït també de coneixement per aportar-vos avui. Com vulguis, eh? Avui, a l'hora d'apreciar la solidesa i la modernitat d'un país en el context mundial, un dels primers aspectes que n'examinem i en considerem és la seva administració. És a dir, la qualitat del seu funcionament, la seva eficàcia, la seva transparència, els valors democràtics que la seva pràctica quotidiana palesa. Si girem els ulls cap al nostre passat medieval, els catalans disposàvem d'una poderosa i eficaç Cancelleria Reial, d'una Diputació del General, que és precedent de la Generalitat actual, potser escau tenim present les paraules del president Torra, recordar que el Palau de la Generalitat va ser adquirit per la Generalitat d'aleshores el 3 de desembre del 1400 i que per tant és una de les institucions actives que tenen la seva seu on la tenien fa més temps, el 3 de desembre de l'any 1400, que és, com sabeu, un edifici que havia estat part de l'antic call jueu. Deia de la Generalitat, d'institucions municipals com el Consell de Cent i d'altres formes d'organització administrativa com els consolats de mar repartits per la Mediterrània. Sense aquestes estructures no es podria explicar el paper que va jugar el nostre país en aquell moment històric. Després de la desfeta de la Guerra de Successió i de la tragèdia de l'11 de setembre de 1714, Catalunya va començar una progressiva remuntada demogràfica que va contribuir a fer possible ja al segle XIX un ressorgiment que es va manifestar en àmbits diversos. Des d'un punt de vista econòmic, escau esmentar la llibertat de comerç amb Amèrica l'any 1784 i l'arribada i el desplegament de la Revolució Industrial. Recordem-ne algunes fites. La primera fàbrica de vapor a Catalunya, la Bona Plata, de l'any 1832, la construcció a iniciativa de Miquel Viada de la línia ferroviària entre Mataró i Barcelona l'any 1848, la fundació l'any 1855 de la Maquinista Terrestre i Marítima, i en aquest escenari cal situar d'una banda l'enderrocament de les muralles de Barcelona l'any 1854, el Pla Cerdà 1860 i de l'altra l'Exposició Universal de 1888. Aquest ressorgiment del país va anar associat a un vigorós rellançament cultural que començarà amb la Renaixença, Bonaventura Carles Aribau, els Jocs Florals, mossèn Cinto Verdaguer, els Cors de Claver, l'Orfeó Català, Àngel Guimerà pel que fa al teatre, el modernisme, Narcís Oller, Caterina Albert, Víctor Català, Joan Maragall, Antoni Gaudí, Domènec i Montaner, amb una responsabilitat molt directa amb les bases de Manresa de què ens parlava fa un moment el president, Felip Pedrell, el gran músic que dona nom a l'Auditori de Tortosa, mestre, entre d'altres, d'Enric Granados, que va viure en aquest edifici, i el noucentisme. Esmentem-ne noms com Josep Pijoan, Eugeni d'Ors, Josep Carner, Puig i Cadafalch, la creació de la Fundació Bernat Metge, la col·lecció Barcino d'edició de clàssics grecs i llatins o de clàssics medievals catalans, el gran músic Robert Gerard, el nostre músic més eminent del moment, d'aquella època, Eduard Toldrà, un altre gegant de la música. Tots aquests noms ens ajuden a explicar aquell moment. I és en aquest marc on emergeix, afavorit a més per la crisi colonial espanyola, amb episodis com el d'Altavalls de 1898 o la Setmana Tràgica de 1902, 1909, dos episodis, per cert,
amb una projecció clara en l'obra de Joan Maragall, que ara esmentava. Recordem que el poema L'Oda a Espanya és de 1898 i és un poema que no podem deixar de vincular, evidentment, a la crisi de Cuba, però que, a més, té molt a veure amb Emile Zola, amb el J'accuse de Emile Zola, que és del gener del 1898, i hi ha fragments del poema de Joan Maragall que, evidentment, tenen una relació directa amb el text de Emile Zola. Estem davant d'un moment d'una gran transcendència de qüestionament de realitats aparentment consagrades. I en el cas de la Setmana Tràgica, tots recordem els famosos tres articles que va dedicar a Barcelona, la ciutat del perdó, reclamant l'indult de Ferrer i Guàrdia, condemnat injustament pels fets de la Setmana Tràgica, i la Iglesia cremada. És un moment, doncs, de ressorgiment i d'expressió política d'aquest ressorgiment a través del catalanisme, amb els primers congressos catalanistes de 1880, de 1883, el Memorial de Greuges de 1885, el llibre fonamental, lo catalanisme de Valentí Almirall de 1886, que desmenteix els que han intentat al llarg dels anys identificar catalanisme amb una mirada conservadora. Valentí Almirall, evidentment, no corresponia a aquest plantejament ideològic. El missatge a la reina regent de 1888, evidentment, les bases de Manresa de 1892, la candidatura dels quatre presidents de 1901, doctor Robert, la candidatura de Solidaritat Catalana i el llibre La nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba, l'any 1906, al capdavall l'elecció de Prat de la Riba precisament l'any següent, l'any 1907, com a president de la Diputació de Barcelona. I és precisament el projecte de Prat de la Riba on cal situar la creació l'any 1912 de la nostra escola. Quan el ple de la Diputació de Barcelona va aprovar les bases per a la creació d'una escola de funcionaris d'administració local, inspirant-se, com s'acaba de dir, en l'escola de funcionaris municipals establerta durant el Segon Reich a Düsseldorf. De fet, Prat de la Riba es referia a l'escola dins la memòria presentada a la Diputació a la fi del 1910, per tant, diguem-ne, dos anys abans que se n'aprovessin les bases. Alhora, es tramitava a les Corts el projecte de llei aprovat pel Congrés i aturat pel Senat que havia de permetre la constitució de la Mancomunitat, finalment desenvolupada a partir d'un reial decret del govern d'Ato del desembre de 1913. El naixement de l'escola, però, ja s'havia posat damunt la taula dins d'una comunicació presentada per Ramon Rucabado en el marc del Congrés de Govern Municipal de 1909, convocat per la joventut nacionalista de la Lliga de Prat de la Riba. Prat de la Riba afirmava que tots volem per a Catalunya un cos d'estat, s'hi referia ara el president, i disposar de funcionaris competents n'era un requisit. Prat de la Riba es va envoltar de personalitats molt destacades a l'hora de concebre i posar en marxa la nostra escola. A més d'ell mateix o del seu successor al capdavant de la Mancomunitat, Puig i Cadafalch, hi trobem Lluís Duran i Ventosa, Pere Coromines o Isidre Lloret, que en va ser el primer director. Des de l'escola es va realitzar una activitat ingent, on podem esmentar, per exemple, l'organització de les anomenades setmanes municipals o la creació de la revista de la vida municipal, i assenyalem que va ser l'any 1922 quan la institució va passar, a petició del claustre de professors, a anomenar-se Escola d'Administració Pública. Però permeteu-me que posi en relleu la importància que en el projecte d'autogovern reformista i modernitzador de Prat de la Riba hi exercia l'educació. El seu text, que és Pere Catalunya de la Mancomunitat, de 1912, assenyala els objectius que la Mancomunitat havia de proposar-se i anota:
Escola, amb biblioteca pública, telèfon i carretera són tres elements que no han de faltar en cap poble per humil i arraconat que sigui. I afegeix, són incompletes i deficients les escoles tècniques i industrials existents. Necessitem un gran centre d'ensenyança industrial. Necessitem una escola de comerç. Necessitem una gran escola de llengües. Necessitem un centre d'ensenyament agrícola. L'aposta educativa de Prat de la Riba relliga clarament amb el discurs de l'Adi Oms, que en un article a La Veu de Catalunya del 28 de setembre de 1911 anotava: l'escola és l'instrument de què es val la societat per a realitzar els seus ideals. Afegim-hi la creació l'any 1913 del Consell de Pedagogia. I podem vincular, a més de l'Adi Oms, noms com Eugeni d'Ors o Alexandre Galí. Dins el traspàs de l'escola de la Diputació a la Mancomunitat va passar a dependre precisament del Consell de Pedagogia del Consell Permanent de la Mancomunitat. El conjunt d'escoles establertes al recinte de la fàbrica tèxtil de Can Batlló, l'escola industrial, s'afegeix a aquest gran projecte, incloent-hi l'escola del treball, inaugurada per Prat de la Riba el 1914. I amb aquell mateix propòsit, però a més, amb l'objectiu addicional de la incorporació de les dones al món professional des d'una posició qualificada, l'escola de bibliotecàries de 1915, l'escola d'infermeres de 1917. És dins d'aquesta visió del paper de l'educació en el procés de redreçament i de rellançament de la nació catalana on troba encaix la decisió de constituir aquesta escola. Després del cop d'estat que el general Primo de Rivera va fer el setembre de 1923, la Mancomunitat va quedar fins al març de 1925, en què va ser dissolta, en mans de col·laboracionistes catalans encapçalats per Alfons Sala, Alfons Sala Argemí, comte d'Ègara, que el març de 1924 va suprimir l'escola. Recuperada el juliol de 1930 per la Diputació de Barcelona, un cop caiguda la dictadura de Primo de Rivera, i incorporada a la Generalitat després que se'n produís la Constitució amb el president Francesc Macià. La seva posició va ser reforçada per la Llei Municipal de Catalunya de 1933, que encomanava a l'escola la formació i el perfeccionament del funcionariat dels ajuntaments catalans. La fi de la Guerra Civil i l'abolició de la Generalitat van comportar també la de l'escola. La recuperació de l'autogovern amb el retorn a Catalunya del president Josep Tarradellas l'any 1977 va obrir la porta al restabliment de l'escola d'administració pública que Tarradellas havia conegut de prop, perquè entre d'altres responsabilitats destacades que Tarradellas va exercir a la Generalitat Republicana havia estat conseller de Governació. Però va ser durant el mandat de Manuel Ortínez, per tant no el primer conseller de Governació, que va ser Frederic Rahola, com alguns devem recordar o devem recordar, sinó el segon conseller, que va ser Manuel Ortínez, que hi va posar fil a l'agulla. Va ser Manuel Ortínez qui va posar fil a l'agulla al restabliment d'aquesta escola. I de fet en parla el seu llibre de memòries Una vida entre burgesos, publicat l'any 1992, i diu: la meva idea era fer-ne una d'equivalent a escala de l'École Nationale de l'Administració, la cèlebre ENA francesa. Són paraules seves, eh? Soc prou francòfil per reconèixer que moltes vegades amb copiar ja en faríem prou. Tant Tarradellas com Ortínez tenien ben present el paper que a França tenia la famosa École Nationale d'Administració. I el 3 de maig de 1979, el president de la Generalitat va signar amb l'aleshores ministre d'Administració Territorial, Antonio Fontan, un conveni de col·laboració entre l'Institut d'Estudis d'Administració Local i el Departament de Governació, per mitjà del qual les funcions de la Delegació Interprovincial de l'IEAL, la sigla d'aquesta escola, constituïda l'any 1974 per mitjà d'un conveni subscrit entre el director de l'IAL i els presidents de les quatre diputacions catalanes, eren assumides per la Generalitat a través de l'Escola d'Administració Pública.
En aquest context, la Generalitat va aprovar el 14 de maig de 1979 el decret, que abans s'ha esmentat, pel qual es restablia l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. El mes de juny de 1979, el conseller Ortínez va nomenar una comissió gestora de l'escola, prevista a l'esmentat decret, del qual formava part el professor de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, Josep Maria Vallès, que esdevindria el primer director de la nova escola. Vallès, que seria conseller de la nova etapa de l'escola, que seria conseller de Justícia de la Generalitat amb el president Maragall, va definir unes línies bàsiques per a l'escola que passaven per aspectes com els següents. L'escola havia d'aspirar a ser un centre de formació i de reflexió que ajudés a donar forma a un model de personal públic capacitat per a la gestió d'una administració moderna. Especialment important i prioritària la formació del personal directiu en aquella etapa inicial i decisiva que marcaria el futur de l'autogovern. L'aspiració de l'escola no podia ser el precedent clàssic de l'administració estatal espanyola. Calia donar prioritat a la definició d'un sistema de selecció i formació de càrrecs directius. L'objectiu era facilitar la construcció d'una funció pública professionalitzada, altament competent i familiaritzada amb les experiències més innovadores de la gestió pública en altres països. La peça bàsica d'aquest procés de selecció hauria de ser un programa formatiu de contingut pluridisciplinari adreçat als candidats a ocupar les oposicions directives de la nova administració. L'escola també organitzaria altres activitats de formació per a diferents nivells, especialistes, especialitats i administracions territorials. Per assolir aquests objectius bàsics, l'escola aprofitaria tots els recursos que podien aportar-li les universitats i altres col·lectius professionals. Però havia de comptar amb un nucli directiu prou dotat per preparar el seu propi pla de treball i executar-lo un cop aprovat. Ara bé, aquell mateix any, 1979, Manuel Ortínez va dimitir com a conseller de Governació. Una responsabilitat que va recaure en Josep Maria Bricall, fins aleshores secretari general de la presidència. El seu llibre, Una certa distància, de l'any 2017, Bricall escriu: «Quan vaig ser conseller de Governació, volia culminar el que havia iniciat Manuel Ortínez quan va incorporar a la Generalitat l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, un dels llegats de la Mancomunitat. Vaig temptejar, surt de nou l'ENA, l'École Nationale d'Administration de França, perquè s'ocupés de la formació dels alts funcionaris de la Generalitat, perquè l'organitzés durant uns anys fins que es pogués fer d'aquí estant. Sé que a Barcelona hi havia bons administrativistes, però ni a Madrid, i encara menys a Barcelona, hi ha hagut la tradició dels grans comitèreta que volia fer arrelar a Catalunya. No cal dir que el president ho veia amb bons ulls, president Tarradellas. Doncs bé, ens vam posar en contacte amb el cònsol de França per connectar amb l'ENA. I afegeix, sempre he cregut que si no hi ha estat, no hi haurà nació. I cita el papa francès quan el 21 de desembre de 2013 va assenyalar que «cuando no c'è professionalità, que significa competenza, studio, aggiornamento, lentamente se scivola verso l'area della mediocrità. Le pratiche diventano rapporti di cliché e comunicazioni senza lievito di vita, incapaci di generare orizzonti di grandezza». L'etapa de Josep Maria Vallès com a director de l'escola va ser més curta del que s'havia previst i el fet que el conseller Ortínez deixés el govern hi devia contribuir. Se'n va fer càrrec en funcions Martín Pago Navarraga, director general de la funció pública i expert funcionari de l'administració local. Un cop dutes a terme les primeres eleccions al Parlament de Catalunya i constituït el govern del president Pujol, va ser nomenat director de l'escola el prestigiós jurista Josep Enric Revés i Soler, que avui ens acompanya, que seria posteriorment president de la Comissió Jurídica Assessora. Josep Enric Revés ha estat el director que durant més anys ha exercit aquesta responsabilitat i la seva empremta ha estat profunda dins de la nostra institució. Sota el seu mandat es va tramitar i aprovar la llei 4/1987, reguladora de l'escola, vinculada a la llei 17/1985 de la funció pública de l'administració de la Generalitat.
Es va configurar una sòlida i ambiciosa política editorial, incloent, ja s'ha dit, la creació l'any 1983 de la revista Llengua i Dret i l'any 85 de la revista catalana de Dret Públic, inicialment anomenada Autonomies. Ho poden veure a l'exposició que hi ha al vestíbul. Es van dur a terme les primeres oposicions als cossos de la Generalitat recuperada, es van realitzar jornades i congressos d'abast internacional, es va col·laborar activament amb les administracions locals, per exemple, es va organitzar des de l'escola l'any 82 el curs selectiu per als que havien de superar l'oposició per al cos de secretaris d'administració local, es va traslladar la seu des de les limitades dependències del carrer d'Hèrcules a les instal·lacions del número 28 de l'avinguda Pearson, es van posar els fonaments de la formació de directius, es van establir acords amb els centres universitaris, es van commemorar, d'aquí el monòlic que tenim també aquí a l'estíbul, els 75 anys de l'escola. És un període que vaig viure ben intensament perquè hi vaig treballar des del 81 al 88 i cal valorar la transformació positiva que es va produir dins la nostra escola en aquells anys des d'unes limitacions molt notòries, en podríem dir una sabata i una espardenya, fins a la configuració d'un marc de treball en condicions més adequades. Eduard Sánchez Monjo, que havia estat nomenat subdirector de l'escola el mes de novembre de 1987, va assumir les funcions de director durant els primers mesos de 1989. Sánchez Monjo va impulsar aleshores i va continuar realitzant després una labor veritablement valuosa en l'articulació de vincles entre la nostra escola i l'Institut Europeu d'Administració Pública de Maastricht. El catedràtic de Dret Administratiu i lletrat del Parlament, Joaquim Ferret, va assumir el mes de maig de 1989 la direcció de l'escola, una responsabilitat que va exercir fins al mes de març de 1996. En aquesta etapa es va fer una aposta decidida per la formació del personal directiu i dels càrrecs amb un curs de 600 hores i pels acords amb els altres centres de formació públics i privats per oferir màsters i postgraus. Es va fomentar la formació instrumental del personal de la Generalitat. Es va signar un acord amb l'Institut Nacional d'Administració Pública perquè homologués la formació duta a terme des de la nostra escola. Es va produir una implicació important en els processos de selecció de funcionaris i es va potenciar la col·laboració internacional. Dins la memòria del 1995, Joaquim Ferret va incloure unes consideracions pragmàtiques sobre la naturalesa de les funcions que havia de realitzar i les que havia de prioritzar a l'escola: estudi, assessorament i regulació. El nomenament l'any 1996 de Simó Liana, que també ens acompanya avui, amb un perfil més de gestió, va servir per adoptar el discurs d'una nova gestió pública i reforçar l'aliança amb escoles de negoci. Es tractava en una estratègia liderada des de la Secretaria d'Administració i Funció Pública de modernitzar la gestió pública i de planificar la formació en funció de les necessitats organitzatives de la institució. En aquest sentit, escau esmentar la posada en marxa de l'acord per la formació contínua de les administracions públiques. El fet que l'any 2000 fos nomenat un alcalde, Josep Maria Guinart, que ho era de l'Escala, com a director de l'escola, va afavorir la definició d'un projecte de formació per als empleats públics de l'administració local, que en els períodes precedents havien rebut una atenció menor. Va ser en aquesta etapa més que l'escola es va traslladar per facilitar-hi l'accés i per guanyar-hi espai a la seva seu actual, al carrer Girona, on som avui, i com dèiem, on havia viscut Enric Granados i havia tingut la seva seu la prestigiosa Acadèmia de Música Granados Marshall. Així mateix es va crear el Premi de Recerca Enric Prat de la Riba. Es va potenciar la col·laboració amb escoles de negoci i es va reforçar de manera substancial la dedicació als processos de selecció, incloent-hi les oposicions i el curs selectiu dels cossos amb habilitació per a tot l'Estat. Maria Teresa Martí, directora general de la Funció Pública, va assumir en funcions la direcció de l'escola els darrers mesos de la legislatura, la darrera presidida per Jordi Pujol. L'elecció del president Maragall i l'establiment de l'anomenat tripartit va dur a la direcció de l'escola Ruth Carandell, secretària més d'Administració i Funció Pública, que ho va ser fins al maig del 2006 pel trencament del pacte de govern atès a l'oposició d'Esquerra Republicana a l'aprovació del nou Estatut.
En aquell moment va assumir la direcció el catedràtic de dret administratiu Juli Ponce, que després de les eleccions de novembre del 2006 i ja amb el president Montilla, va ser substituït en funcions per Maria Teresa Aragonès, secretària de Funció Pública i de Modernització de l'Administració, fins que va ser nomenat el nou director de l'escola, Carles Ramió, catedràtic de Ciència Política i de l'Administració Pública de la Universitat Pompeu Fabra. El període de Ruc Arandell va comportar l'organització des de la pròpia escola d'un mestratge en funció directiva. Així mateix es va mantenir la formació lingüística i informàtica i es va donar autonomia als departaments per a la planificació de la formació bàsica. La sentència 228/2003 del Tribunal Constitucional, que va resoldre el conflicte de competències interposat per la Generalitat contra l'ordre de 4 de maig del 95 del Ministeri d'Administracions Públiques sobre ajuts per desenvolupar plans de formació de les administracions, va facilitar fer un pas endavant en la territorialització de la formació contínua gestionada des de l'escola. Ara bé, també és en aquesta etapa que la competència sobre selecció va passar a la Direcció General de la Funció Pública, amb la qual cosa el paper de l'escola en aquesta matèria va quedar significativament limitat. L'incorporació de Carles Ramió va significar una reorientació de l'escola cap a una visió més institucionalitzadora. Ramió hi va portar una perspectiva més acadèmica, enriquida per la reflexió sobre el paper i els valors que han de caracteritzar les administracions públiques dins de la societat contemporània. Va impulsar una formació a mida per als departaments, va prioritzar la formació per a la innovació i la millora de la gestió pública i va apostar per una escola amb fortes connexions internacionals i on s'analitzessin els models d'administració per promoure'n la modernització. En aquest aspecte, escau assenyalar la creació de la publicació Escola Innovació, butlletí de la funció directiva. Així mateix, en aquest període es va derivar cap al Consorci per a la Normalització Lingüística. Fa ben pocs dies en celebràvem els 30 anys de la seva creació, l'activitat de formació en llengua catalana. També en aquesta etapa de Carles Ramió es va donar un nou impuls a la formació virtual i semipresencial i es van gestionar cursos selectius per als cossos d'administració local d'habilitació estatal. Amb l'arribada d'Artur Mas a la presidència de la Generalitat, la direcció de l'escola va ser assignada a una personalitat amb una llarga i acreditada trajectòria administrativa, Montserrat de Veí. Coneixedora profunda de les institucions, va fer un esforç d'aproximació de l'activitat de l'escola a les necessitats operatives de les diverses administracions, va organitzar la commemoració del centenari de la creació de l'escola i va instaurar el Premi Alfonso Ortuño per distingir la innovació i les bones pràctiques en matèria de gestió pública. Alfonso Ortuño havia estat secretari general del Departament d'Economia i Finances i una persona amb una llarga trajectòria dins de les nostres institucions. També durant el seu mandat, l'any 2013, el Govern de la Generalitat va aprovar la creació, la composició i les funcions de la Comissió Paritària de la Formació Local i va encarregar a l'escola la gestió dels fons de formació contínua dels empleats locals, públics locals de Catalunya. L'intens i complex escenari polític del país durant els últims anys, arran de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010 sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, ha incidit d'una manera notable en la trajectòria de l'escola. Ho va fer amb el cessament el mes de juny del 2015 de Montserrat de Veí, en el marc de la crisi de govern provocada pel distanciament d'Unió Democràtica respecte al posicionament polític del president Mas, que va implicar la dimissió de la consellera Joana Ortega, que és la persona que durant més anys ha estat titular d'aquesta responsabilitat. La direcció de l'escola va ser aleshores assumida en funcions per Meritxell Massó, que l'hem tinguda ara secretària general de la presidència, aleshores secretària d'Administració i Funció Pública. A l'inici del 2016, i ja amb el president Carles Puigdemont, va ser nomenat director de l'escola l'historiador Agustí Colomines, que va ser separat del seu càrrec per l'aplicació de l'article 155 de la Constitució.
Molts càrrecs de la Generalitat van continuar exercint les seves funcions amb limitacions severes d'acció durant el període d'implantació del 155. Com vostès saben, en aquest període jo era president del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts i també les vaig patir. Però n'hi va haver d'altres especialment significatives que van ser rellevats. Aquest va ser el cas d'Agustí Colomines, un home amb un notori perfil polític. Colomines, un home de conviccions fermes i d'esperit tenaç, va dur a terme una tasca positiva dins l'escola, prematurament escapçada. Vull destacar avui la seva implicació en la creació de la tercera revista de l'escola, editada en anglès amb el nom de European Public Mosaic, de la qual ja s'han publicat 8 números, sempre amb Agustí Colomines com a editor. Aquesta publicació, disponible en línia, com les altres ja esmentades dues revistes de l'escola, Revista de Llengua i Dret amb més de 70 números i Revista Catalana de Dret Públic amb prop de 60 números, per tant, revistes amb una trajectòria importantíssima i, com s'ha dit, en projecció internacional. Aquesta publicació té un format i un contingut plenament inserits en els plantejaments de la contemporaneïtat, qualitats que en fan una lectura influent i d'un gran interès. Al llarg dels anys, dels diversos governs i de les diferents circumstàncies polítiques, hem pogut constatar com la labor de l'Escola d'Administració Pública ha anat evolucionant, amb canvis successius de competències i de funcions, i amb orientacions influïdes pels perfils de les persones que han exercit la direcció, des de visions més jurídiques, a més properes a la ciència política, o més decantades cap a la gestió pública. Hem pogut constatar criteris més proclius o més refractaris a la col·laboració amb centres externs, incloent-hi posicions partidàries de consolidar un projecte amb un professorat procedent de les pròpies administracions. S'han donat períodes de major o menor priorització del lligam amb les administracions locals o de participació més o menys activa en projectes de caràcter internacional. També hem vist com els graus d'implicació de l'escola en els processos selectius s'han anat alterant per modificacions del marc normatiu d'acord amb les prioritats dels consellers i directors en cada moment. En tot cas, des de l'escola s'ha volgut donar sempre una resposta adequada als requeriments de cada moment, incorporant-hi, per exemple, publicacions i formació en línia o semipresencial. Vull assenyalar, però, la importància de la continuïtat d'un seguit de professionals que han permès garantir, gràcies a la seva dedicació i al seu compromís institucional, que l'escola hagi mantingut en totes les circumstàncies, fins i tot les més desfavorables, un alt nivell de qualitat en la seva acció. Avui, quan el sostre del nostre autogovern el percebem sovint com una limitació que cal superar, l'Escola d'Administració Pública ha de ser considerada una eina fonamental, de construcció d'horitzons, com ho van entendre en el seu moment Prat de la Riba o els presidents de la Generalitat Republicana. El monòlit que commemora els 75 anys de l'escola figura la frase que abans ja ha esmentat el president Torra, la frase d'Enric Prat de la Riba, que manté tota la seva vigència. La força de les nostres idees la mesurarà el temps. El seu missatge ens aporta la confiança en l'obra que persisteix i que ens interpel·la pel que fa al nostre compromís amb el futur de les nostres administracions, del nostre país, on l'Escola d'Administració Pública de Catalunya haurà d'assumir, sens dubte, responsabilitats de nou decisives. Moltes gràcies.